Calella ha viscut al llarg de tot el cap de setmana de manera intensa els actes relacionats amb l'elecció i proclamació del pubillatge de Catalunya 2012. Una setantena de joves arribats de tot Catalunya i Andorra han participat activament dels diversos actes organitzats pel foment de les tradicions catalanes que van culminar ahir al migdia amb la proclamació del nou hereu i pubilla de Catalunya 2012. Es tracta de la manresana Nord Sitki i el jove de Porreig, Pol Vila. Els candidats hereu i pubilla han estat ben visibles per la ciutat durant dissabte i diumenge, ja que es va fer, entre d'altres, una cercavila des de la plaça de l'Ajuntament fins al passeig Manuel Puigvert. En aquest mateix indret es va descobrir una majòlica commemorativa just després del pregó de pubillatge que va anar a càrrec del poeta Josep Miracle. A la nostra ciutat es pot gaudir d'una gran manifestació d'art i de cultura, així com de diversos edificis de caire modernista. Calella està orgullosa de poder tenir uns indrets naturals, bucòlics i de resbarjo. Una fesomia com la del Capastre, on se sent el nostre entranyable far de Calella, les seves antigues torretes de guaita i de vall a l'abrupte roquisser, a cales i platges, fins a la roca grossa d'una bellesa inigualable. La fàbrica Llobet Guri va acollir dissabte al vespre el sopar de gala del pubillatge al qual hi va assistir la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau. Des de Calella, Rigau, que a la seva entrada a la fàbrica va rebre els xiulets de tres activistes que defensen l'escola pública de qualitat, destacava el fet que la nostra ciutat s'ha convertit per unes hores en la capital de Catalunya pel que fa a la cultura i les tradicions. Crec que, en certa manera, és com ser capital de Catalunya per unes hores, no?, perquè l'hereu i la pubilla representen doncs, el traspàs de generació a generació de la cultura i el patrimoni de la casa o del país, i per tant té una forta càrrega simbòlica perquè la història són fets i tradicions, i aquí es recull una de les tradicions més arrelades. Per tant, fa goig de veure jovent compromès, societat civil, entitats organitzant, ajuntaments donant suport, per tant, una festa que anima encara el futur. Per la seva banda, l'alcaldessa Montserrat Candini recordava que Calella sempre reivindica la seva catalanitat. Som un municipi de manera especial que reivindiquem la catalanitat, que reivindiquem doncs, la nostra manera de ser, i ho fem al llarg doncs, de l'any i al llarg de moltíssims esdeveniments. Avui el fet, aquest cap de setmana del pubillatge, és una vegada més, vol dir tradicions catalanes, vol dir complicitat, compromís, corresponsabilitat del jovent en la creació del nostre futur. Nord Sitki i Pol Vila relleven en el seu càrrec Elena Jiménez i el calellenc Pau Bartrolí.